El Nou Esportiu aborden el Mundial 2014 que s'escriu amb M de Messi. La selecció argentina encara la classificació pel campionat amb el passi gairebé decidit. A l'Esport anuncien que Chelsea, PSG i Mónaco s'han interessat en el porter del Barça i plantegen que Mourinho vol Valdés. Com que marxa sense traspàs, el diari especula que podria cobrar 10 milions per temporada. A Mundo Deportivo tracten també la porteria del Barça, candidat txec. A més del porter del Chelsea, el diari enumera una llista amb Reina, ara el Nàpols, Ter Stegen, el Borussia Mönchengladbach i Guzmán, de Newell's. Tot i això, el club encara farà una última temptativa per Valdés. A El País plantegen un pas endavant per salvar Leo Messi i a El Periódico, el pare de Messi exculpa el seu fill del frau fiscal davant el jutge. Ambdós diaris es fan ressò de la carta que va presentar el pare del jugador al jutjat on exonera el seu fill de qualsevol implicació a l'hora d'evadir els impostos que li reclama Hisenda. A Marca obren amb la victòria de Nadal ahir a la nit a l'Open dels Estats Units, el nostre heroi. A Itàlia, el Corriere dello Sport suplica Mario, porta'ns a Rio. Si els atzurri guanyen aquest vespre la República Txeca, ja estaran classificats pel Mundial del Brasil. També parlen d'un partit de seleccions al Gráfico xilè, golejador rècord. El davanter Eduardo Vargas és la gran aposta ofensiva per l'enfrontament entre la selecció de Xile i la d'Espanya d'aquest vespre.